Moltes gràcies per la vostra assistència a aquesta presentació de l'Ilat d'Escoles Interparts del Pirineu, promoguda pel Servici Territorial de l'Alt Pirineu-Aran, els Parcs de Catalunya. En primer lloc, s'isqui la paraula al senyor Lluís Florit, director del Parc Nacional de Gustortes de l'Estany de Sant Maurici. Molt bé, bona tarda a tothom. La veritat és que des que vaig conèixer aquest projecte, de seguida em va semblar molt enriquidor, molt interessant la participació del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici. Nosaltres, com a Parc Nacional, suposo que ja coneixeu, un dels nostres objectius és l'educació ambiental, per suposat, la conservació de l'espai, però també donar a conèixer als diferents agents i veïns del territori la conservació del parc a través d'aquesta educació ambiental. Tenim un programa força extens i interessant precisament amb tots els centres escolars de l'àmbit territorial del parc, amb els que treballem durant el curs en diferents àmbits i vull d'alguna manera posar en valor tota aquesta feina que fem a nivell del centre. Però aquest projecte que presentem avui, la veritat és que va una mica més enllà. Jo voldria destacar 3 aspectes que crec que són bastant singulars vinculats amb aquest projecte. Per una banda, voldria destacar aquest fet de transversalitat entre departaments de la Generalitat. Com a promotor hi ha hagut el Departament d'Educació, al qual la veritat és que felicito perquè crec que és un projecte que ja hi havia un exemple al Cap de Creus, al Parc Natural, i traslladar aquest exemple cap aquí, cap a l'Alt Pirineu, d'alguna manera ens ajudarà a treballar amb el que moltes vegades diem de treballar en xarxa. Doncs voldria destacar aquest fet de col·laboració entre departaments, Departament d'Educació, Departament de Territori, els espais naturals protegits de Catalunya ara depenen del Departament de Territori, i el Departament d'Agricultura també, amb la Reserva Nacional de Caça de Boumort. Aquest fet jo el trobo molt destacable que hi hagi aquesta col·laboració, aquesta vinculació entre departaments. Després també voldria destacar el fet de promoure una agenda. O sigui, podem pensar que una agenda pot ser un element simple, però en el moment que estem actualment de l'era digital, promoure alguna cosa físic, la majoria de nens segurament cada vegada porten menys llibres a la motxilla, en canvi cada dia porten l'agenda. I aquesta agenda, al final, tens un creixement personal amb l'agenda, perquè els adults portem agendes, ens ajuden a organitzar-nos, d'alguna manera, el nostre dia a dia, la nostra vida professional, ja des de petits, si promovem aquest creixement personal dels nens, trobo que des d'aquesta vessant, promoure una agenda, algo físic, algo que cada dia consultes, amb el que treballes cada dia, ho veig superinteressant. I a més, si vinculem això amb una sèrie d'elements enriquidors d'aquesta agenda vinculats amb l'educació ambiental, doncs fantàstic, no? I a més, si vinculem aquesta educació ambiental amb tots els espais d'interès que tenim a nivell de l'Alt Pirineu, Parc Nacional d'Aigües Tortes, Parc Natural de l'Alt Pirineu, Parc Natural del Cadí, el Geoparc Orígens i la Reserva de Caça de Boumort, que estan fent molta feina a nivell d'educació ambiental, doncs crec que és el còctel perfecte a nivell de posar en valor aquest patrimoni natural que tenim a l'Alt Pirineu amb aquestes noves generacions amb les que hem de treballar, amb les que hem de formar amb aquesta visió de conservació de la natura. I l'altre aspecte que volia comentar, us he comentat 3 aspectes. El primer era aquesta col·laboració entre departaments, el segon era el fet de promoure una agenda com a tal, i el tercer seria aquest treball en xarxa entre els diferents espais amb els que s'ha promogut i amb els centres de recerca, amb els camps d'aprenentatge. Em sembla superenriquidor això també. I llavors, posar una mica en valor tots aquests elements, penso que aquest projecte, precisament aquest any el parc celebra el seu 70è aniversari, doncs crec que és un molt bon exemple de com treballar amb equip, com promoure l'educació ambiental a l'Alt Pirineu i espero que aquesta proposta i molts més projectes puguem tirar endavant conjuntament amb el Departament d'Educació i amb la resta de departaments.
Moltes gràcies. Que sigui. Ara seguida, ara paraula el senyor Manel Serrabona, inspector d'Educació del Servici Educatiu de la Val d'Aran i Alta Ribagorça. Bona tarda a tutti e totes i un placer presentar-vos la primera agenda Interparcs de Pirineu pensada a mainadera juvenil de 3 a 16 anys. Aquesta agenda vol metre en valor el gran viatge natural i cultural del nostre territori pirinenc. El viatge cerca potenciar el canvi pedagògic entre els diferents centres educatius del territori de Merilat d'escoles dels parcs del Pirineu. Com ha dit el director, és una agenda que inspira a parlar de biodiversitat i de sostenibilitat. El treball social i ambient hauria d'estar una prioritat dels nostres centres educatius. Aquest és un dels nostres grans reptes. Mete en valor la nostra reserva de la biosfera, que és la visible entre la nostra mainadera. I amb aquesta agenda pensam que podem contribuir. Un instrument que pot tenir qualitat educativa que ha estat liderat per servicis educatius del Servici Territorial de l'Alt Pirineu i Aran, amb la col·laboració i contribució derivat de Parcs del Pirineu i del Consell General d'Aran. Ens cal també felicitar el Centre de Recursos Pedagògics, que penso que també han posat treball. En nom propi de servicis territorials, us agraïsc el treball, la vostra participació. Iniciatives com aquestes meten en valor la singularitat del nostre territori, de la seva cultura, de la seva llengua i del son entorn natural. Moltes gràcies a tutti. Gràcies, Manel. Ara seguida, ara paraula a Angelina Cases, consellera de Coneixement d'Aran, a qui cal agrair el seu paper en l'ILAT dels parcs. Bé, en primer lloc vull felicitar el departament, tramuquem departament tutti, el Departament d'Educació i Formació Professional de Servicis Territorials de l'Alt Pirineu i Aran i ESPAR, en la teva presència com a director del Parc Natural d'Aigües Tortes d'Estany Sant Maurici. No ens coneixíem, ens acabem de conèixer. Jo en la meva època coneixia Mercè Anís, que avui hem treballat a massa, més no? I un plaer. També que s'han metut d'acord col·laborant en poder aquesta agenda. Tots els que me coneixen sabeu que l'agenda és imprescindible. Vostè em vau amb l'agenda. Pensi que tots els escolars habituar-se a anar i agenda és una manera d'organitzar-se mentalment i tot son treball. Pensi que és molt, molt important l'agenda, pensi que és una gran causa aquesta decisió. He de morir que sigui ben acollida entre els centres educatius d'Aran. I servisqui en què tota la comunitat educativa preui l'incalculable valor del nostre ecosistema i de les nostres tradicions. Bé, aprofiti, ja mostrapam, en l'escadença vull felicitar a tots els mestres i professors per el bon treball que havien a terme en els seus centres. Coneixi ben que en qui ha acabat curs queda un mes i mig de molt treball. Ajudes escolares, a valoracions, sessions de valoració, ànims. Em vos desiri en nom del Consell General d'Aran i les vacances ben merescudes. Gràcies. Força gràcies a tutti. Començam ara la meva presentació com a tal de l'ILAT. L'ILAT d'Escoles dels Parcs dels Pirineus, amb un total de 33 escoles, 7 instituts en airau dels 5 parcs de Catalunya. Impacte un total de més de 4.000 alumnes. És una acció impulsada pels Parcs de Catalunya, com ho hem dit, i pels servicis territorials de l'Alt Pirineu i Aran, amb la col·laboració de servicis educatius de cada zona, els camps d'aprenentatge. En els nodes podries entrar en a part de nodes específica de l'ILAT de les xarxes.
Ara bé, Erilat se contextualitza des del lung de tot el Pirineu i Prepirineu i contempla les comarques de la Cerdanya, l'Alt Urgell, Pallars Sobirà, Pallars Jussà, Alta Ribagorça, Val d'Aran i Berguedà. També la col·laboració dels parcs, del Parc Nacional, dels dos parcs naturals, del Geoparc i de la Reserva Nacional de Caça de Bonmot. La riquesa cultural, ecològica i la naturalesa és molt significativa. Avui seré la Zara web, l'he ensenyat a OpenDesús, que hi ha en construcció. La podeu consultar quan vulguis. Perfecte, i ara seguida vos deixo de mer expert en la temàtica, César Colomer, director de camp d'aprenentatge de la Vall de Boí. Com ha dit, soc docent, soc profe del camp d'aprenentatge de la Vall de Boí i ens van... Formem part de la creació de tot aquest projecte. S'ha parlat molt de l'agenda, però al final l'agenda és un element més d'aquest projecte més general, que és la xarxa aquesta Interparcs, en la que participen tots els parcs que ha comentat ara la Sandra. És una cosa més àmplia que abasta aquests objectius claus, que podríem llegir-los. Jo m'agradaria resumir-ho bastant fàcil. Primera, sentir de pertinença al país, al territori. Hem de conèixer el que tenim aquí, hem de fer que els nens coneguen el que tenim a la vora, els hem de fer sortir. Per què? Perquè si els nens coneixen el que tenen al costat, ho coneixeran, ho estimaran i si ho estimen faran per conservar-ho. Però primer s'ha de conèixer. I és una feina, crec, nostra important a les aules el donar a conèixer aquest patrimoni natural, cultural que tenim a l'entorn proper, l'entorn proper o immediat i l'entorn proper. L'entorn immediat és el que tenim a la vora casa, però en aquesta xarxa que va una mica més enllà de l'entorn proper pretén que allargar un poc més aquest abast. Com he dit, l'agenda té diversos objectius, el projecte té diversos objectius, aquí els teniu explicats. És interessant, com deia abans el Lluís, el crear aquest vincle Departament d'Educació, Departament de Medi Ambient, o Departament de Menys Parcs i de més. Nosaltres, com a camp d'aprenentatge, fa uns anys ja vam detectar una necessitat, nosaltres oferim formació, i vam detectar la necessitat de la gent, dels docents del territori, de donar les eines per poder treballar a les aules a aquest entorn proper. Aquest projecte va encaminat en això, en donar les eines als docents d'aula per a que puguen conèixer l'entorn proper i el puguen treballar a les aules, per allò de conèixer, per estimar i preservar. Què implica tot això? Doncs això, formació a docents, es pretén generar un banc de recursos educatius general, hi ha la intenció de projectar el racó del parc als centres. Això és una proposta que us farem als centres, de crear un espai concret de l'institut o del col·le on elements naturals que es van recollint els nens. Ara s'ha trobat algo de les banyes de Cabirol, un no sé què. Doncs deixar-ho allí com l'espai aquest, que sigui l'espai de recollir elements de l'entorn que en algun moment es puguen servir com a recursos educatius, recursos didàctics per treballar. Les biolectures i geolectures farà un treball en xarxa també conjuntament amb les biblioteques i demés, de manera que es recopilaran recursos, una temàtica concreta per seriar les aules, se faran com paquets o alguna cosa així. L'agenda escolar, que ja hem dit que és el punt de partida, és el tret de partida, de crear l'agenda escolar. Es faran xerrades en col·laboració amb els parcs i els entorns naturals. Expostes ambientals que vindran a ser, aquesta és la portada de la primera agenda que es farà, la que teniu aquí al pòster aquest. La idea és crear pòsters com aquest que ajuden a que siguin visibles a les aules. Allà on estarà el racó aquest del parc es pot complementar amb això, de manera que es faci visible. Treball en equip entre centres, TRPs, camps d'aprenentatge i parcs. Hi ha la intenció de que tot això no quede simplement... El fet que es crea l'agenda amb tots els continguts que ara us detallarem una mica, no simplement serà tot meu això ja està, sinó que es pretén crear una mica... Es pretén
crear uns entorns on ens puguem juntar escoles, camps d'aprenentatge en la nostra part, CRPs i demés, puguem compartir, detectar necessitats i intentar treballar coses conjuntes o resoldre inquietuds i demés que poden sortir. I després també el tema de dissabtes a la natura en la família, que és una cosa que també pot estar en aquests objectius d'abans. Hi havia un objectiu que hi havia abans que era aproximar les aules a les cases. L'agenda aquesta intenta que les coses que es treballen a l'aula vinguin a les cases. Aquesta acció dels dissabtes a la natura pot ser també una bona eina per fer sortir a les famílies de casa, que només se queden els dos en els nens. Això està tot relacionat, curricularment està molt vinculat als objectius de desenvolupament sostenible. El treball en xarxa no només serà d'àmbit educatiu en les parts, també, com he dit abans, en les biblioteques i els museus s'intentarà col·laborar per generar recursos i demés. I el tema de les famílies, s'intentarà que les famílies s'engresquen. Ja sabem que és difícil engrescar moltes vegades a les famílies, però s'intentarà que amb aquest nexe d'unió intentar captar el major número de famílies possible. I curricularment està tot molt justificat perquè el currículum actual, tant primària com secundària, inclús batxillerat, proposa això, aprendre de l'entorn proper. Fer propostes didàctiques que estiguin plantejades, situacions reals, situacions de l'entorn. Precisament aquest projecte va en aquesta línia. Vale, pots passar? Això és més o menys el que us he comentat. I ja si entrem a la primera acció de tot aquest projecte de treball en xarxa, que és l'agenda. És una agenda que és... Espero que no trobeu moltes errades quan la tingueu a les mans. No la tenim avui físicament, està impremta, penso que és la fase d'ara. Penso, opinió personal, que és un producte molt bonic. La part que els camps d'aprenentatge hem treballat en aquesta l'hem intentat dissenyar, hem intentat fer les coses per a que us doni alguna eina a les aules perquè sigui una pregunta, que sigui algo que ajudi a estirar el fil i d'aquí que surti alguna cosa. Jo penso que és un producte bonic, però és la primera edició. Potser que segurament la segona edició les errades que hem pogut cometre en aquesta primera se corregiran. Aquesta és la portada. Aquesta és la portada. És la que vindrà al pòster. L'agenda s'ha tingut, en la creació de l'agenda s'han tingut en compte, primer, com ha comentat abans, penso que ha sigut el Manel, que és una agenda per a nens de 3 a 16 anys. Ha de servir de nexe d'unió família-escoles i docents. S'han tingut en compte, que és una cosa que preocupava bastant, que els centres no us apuntéssiu en això perquè la vostra s'ajustava més a les vostres necessitats. S'ha fet un buidatge de diverses agendes per detectar necessitats i s'han recollit aquestes necessitats i s'ha generat el producte tenint en compte el que ja hi havia o el que ja teniu la majoria de centres a les aules. Hi haurà una agenda docent, a part de l'agenda de l'alumnat hi haurà una agenda per al professorat amb totes les graelles o diferents elements que conté habitualment una agenda del professorat. Lo de l'agenda 03 que incorporarà retalls de natura, és una cosa que està una mica en l'aire per als més peques perquè molts continguts als nens de 03 no se'ls pot posar. Una agenda respectuosa amb el medi ambient on cada detall compta, impresa en paper ecològic, sense tapa i espiral de plàstic, és a dir, que intentem eliminar al màxim el tema de ser el més respectuoso possible amb el medi. Permet educar en valor i respecte de les coses i un material que pot aportar capacitat d'organització, planificació i preservació de rutins. Són coses que han sortit abans. Sempre l'agenda comença la presentació dels parcs, uns parcs de tot l'entorn, aquests 5 parcs que hem comentat abans, o espais que hem comentat abans, fan la seva aportació, una col·laboració i els parcs tenen la seva, tenen el seu espai per sortir a l'agenda, per el que ells creiem convenient destacar del seu parc. Hi ha pàgines personalitzades pels centres, hi ha 4 pàgines personalitzades, 2 dobles cares.
Per què? Perquè normalment els centres tenen necessitat de posar el calendari escolar o el projecte de l'any que se fa. Són pàgines que se podran treballar, que seran personals de cada centre. Els retalls de natura, que és en el que hem participat és camp d'aprenentatge, els retalls de natura són elements naturals, culturals, geològics, qualsevol tipus d'element del territori que es permeti portar a les aules i aportar algun coneixement. Els retalls de natura intentem que siguin també com una pregunta que anime a fer una acció més que simplement llegir i descobrir alguna cosa, és a dir, que ens aporten alguna cosa més. Després estan els reptes ambientals, que aquests reptes ambientals són reptes que us animem a que els docents facin per completar, reptes sobre... Són reptes que animem a que treballeu un tema, no? I que no es quedem aquí, sinó que després ho compartim amb els altres col·les. Una proposta, per exemple, és treballar el tema de les falles i de més, que cada zona són les seues, doncs d'aquesta manera compartir tot el que es fa a cada zona pot resultar un treball xulo, no? I compartir en tot l'àmbit de l'Alt Pirineu Aran, el treball de les falles, per exemple, que és una proposta que fem en aquesta primera agenda. Després hi ha uns dibuixos fets a mà, ara els veureu, ara us presentaré una presentació de lo que hi ha. Pretén que sigui l'agenda també com un quadern naturalista, on els nens puguen ser la seva eina de sortir de camp i dibuixar o el que sigui. Una cosa que s'ha perdut molt, no? El sortir a camp amb una llibreta i apuntar coses, això que m'agrada molt això, m'agradaria que els nens ho seguissin fent. I després altres recursos que són mapes de la zona. Us faig unes diapositives, ja que no està aquí físicament. Això és l'skyline que ha de ser el nexe d'Unió. Això l'il·lustrador que ara us parla de qui era, l'Àlex Mascarell, us parlaré d'ell. Ha generat bastant treball perquè ha sigut difícil com un territori tan ampli, tan divers a la vegada, encara que sigui entorn pirinenc, penseu que estem anant a la Noguera, on el Geoparc Orígens té encara part del territori. Amb un skyline així hem intentat agrupar tot el territori. Això vindrà a ser la portada d'aquesta primera agenda, amb un índex i els crèdits. Això vindran a ser les pàgines setmanals, una agenda pensada per visualització setmanal, en la qual hi ha un retall de natura, que és això d'aquí, són les propostes que hem fet des del camp d'aprenentatge, i sempre hi ha un dibuixet d'un entorn singular d'aquest territori, en aquest cas és Terri d'Àneu, cada setmana anirà canviant això. També hi haurà jocs, o poden haver jocs d'aquest tipus, com per la temàtica naturalista, el decàleg dels usuaris dels parcs, propostes de treball com aquesta de jocs, per descobrir la fauna i la flora de l'entorn, i les ambientacions destacades, aquest tipus d'ambientacions d'aquí, algunes de les que ha generat l'il·lustrador són aquestes, aquesta ja segurament la teniu coneguda bastant. Són les propostes que ambientaran cada setmana del curs. Reptes ambientals, us he comentat de Canà, en lo de reptes ambientals hi haurà 4 reptes ambientals en aquesta primera agenda, 4 propostes per intentar treballar a les aules, i estaria bé no quedar-se en treballar a les aules, sinó fer extensiu i donar a conèixer al resta del territori allò que s'ha treballat, que sigui hem posat la diapositiva d'una de quins ocells habiten en el nostre entorn, amb la construcció de menjadors i més, o la tradició de les falles que us comentàvem. El pòster ambiental, que serà un pòster semblant a això, la portada de l'agenda se fa un pòster ambiental que estaria bé penjar a les aules, il·lustratiu, amb moltes espècies de fauna i flora que són d'aquí, que animaríem els nens a que coneguen. En aquest cas ha sortit una portada del Prats d'Aigua d'Asti del Parc Nacional d'Aigües Partidistes de Sant Maurici, per l'any que serà una altra. La idea del projecte és que no es quedarem en un projecte a 4 anys a priori vista, 4 anys vista. La idea de... Per part meva... Moltes gràcies, César. T'ho agraïm moltíssim, que has fet un superesforç, a part tota la feinada i com estàs avui. Moltes gràcies.
Doncs, com ja sabets, era agenda també se pot trapar en aranès. En aquest sens, cau arregrair al Consell General la seva col·laboració. Aufris era agenda tota la mainadera de la Val d'Aran i també ha finançat la seva revirada amb l'ajuda dels tècnics de llengües de Dam Noelia Costa, que cau arregrair son esforç d'implicació. Ara bé, s'ha tingut una gran participació en tot el territori, amb el 100% de l'alumnat de primària de l'Institut Naval d'Aran, i força important que hagi un referent en cada centre, un referent de l'agenda o de l'ILAT dels parcs. Ja posat el referent per. Avui és el mapa en mateix de la fanxa gresilla de tots els centres participaires. Volem destacar també que l'agenda CUMDE amb l'il·lustrador Àlex Mascarell, reconeixut il·lustrador científic, si us he explicat més en detall, que és una passada, veuràs els dibuixos que ja no són que a nivell d'il·lustració, sinó que a darrere hi ha la investigació científica i ornitòleg, la seva passió per la natura. També ha participat en la maquetació i en el disseny. De l'Àlex Mascarell m'agrada destacar que moltes accions es fa de manera desinteressada. Recordo fa uns anys que va sortir que escoles li envieu un llistat d'ocells i us elaborar un pòster perquè els nens poden fer seguir el que vaig veient allí, un pòster il·lustrat amb els seus dibuixos. Vull dir que fa accions a part de guanyar la vida d'això, però també aquestes accions, aquestes petites accions que són molt destacables. Fins final, us volem presentar, enforçar-vos i convidar-vos a la primera jornada de territori, educació i paisatge, que haurà lloc lluny de Juntsega en Sort. Per això diria antes que és important el tema del referent en cada centre perquè puguen aquestes persones que vagin, que se puguen amiar en aquest tipus de jornades o ets tot i convidar-hi. En aquesta jornada comptarem també la presència de Heike Freire, reconeguda a nivell internacional creadora de la pedagogia verda. En cas que ets interessat, vos podràs inscriure en GETAF amb el codi, si ets docents, si no us passarem un formulari perquè puguis participar. A més, un que queda demorar l'agenda en els bancs, que ja en impremta, com ha dit César, ja diré que hi ha realitat. Les gràcies a totes les escoles, persones, institucions, experts que heu fet possible. Moltes gràcies.